Imatges d'avui de matí des del bassó de la Serra de Tramuntana, des de l'embassament de Cúber, un de matí que està marcat per la presència de núvols baixos, boires marítimes que han acabat per deixar un ambient gris durant la primera meitat de la jornada, principalment a Mallorca, a Menorca i també cap a Eivissa, no tant a Formentera, on han tingut un ambient bastant més assolellat. Tot això, les temperatures han pujat perquè el cel s'ha acabat per destapar i els termòmetres han tornat a superar els 22 a 23 graus a molt de punt de les illes. Per demà esperam un canvi de temps amb l'arribada avui vespre d'algunes precipitacions i demà una davallada dels termòmetres. I de Mallorca anant precisament cap a Eivissa, com podeu veure, amb aquests núvols baixos que teníem durant el dematí. Posteriorment s'han obert bastantes clarianes i, de fet, a migdia tenim un ambient bastant destapat. Això sí, al capvespre han arribat també alguns núvols procedents de les tempestes que se'n generaven al litoral de la península i fins i tot ha fet qualque brusqueta cap al ponent d'Eivissa. Aquesta propera nit hi podria ploure, però pensant que preferentment ho farà cap a Menorca i al nord de Mallorca. Bon vespre. Avui tancam la setmana amb un diumenge que en general podríem dir que ha estat tranquil, amb dues meitats ben diferenciades, la primera amb aquests núvols baixos i aquestes boires, i la segona amb un ambient bastant més assolellat, però pendent d'aquest canvi de temps que preveiem per aquestes properes hores, ja sigui en forma de ruixats fins demà de matinada i posteriorment amb una entrada de vent de component nord i una davallada de les temperatures. Avui, com dèiem, els termòmetres han tornat a recuperar aquests 20 graus després d'un dissabte de dematí de cel tapat, amb precipitació i en temperatures a la baixa. Doncs bé, avui els termòmetres, com podeu veure, pràcticament a tot arreu fregàvem aquests 20 graus, a punts d'interior a Porreres 22, ahir només en teníem 17. També hem arribat als 24 cap a Maria de la Salut, 23 a Pollença i també temperatures elevades, en aquest cas, cap al sector de Menorca, 21 a Ciutadella, 19 a Sant Lluís i a la banda on han pujat més respecte als valors del dia d'ahir a les Pitiuses. Ahir teníem entre 15 i 18 graus. Doncs bé, avui, com podeu veure, hem arribat als 21 a Sant Joan de Labritja o aquests 20 també de Sant Francesc a Formentera. Però, com dèiem, aquestes properes hores esperam un canvi de temps i es que entrarà la tramuntana ja aquesta propera nit i farà que demà davallin les temperatures. No faran les mínimes, perquè pensam que les mínimes de dilluns es generaran amb vistes al vespre de dilluns a dimarts, però, com veus, les màximes demà no ens mostren amb aquest color groc, sinó que tindran temperatures més baixes. Com veus, al sud de l'illa és on tindríem aquestes temperatures una miqueta més altes, fregant els 17 a 18 graus, a la resta els termòmetres podrien quedar entorn als 15, també cap a Menorca, amb el vent, com deien, de tramuntana, que podria bufar amb cots moderats i també temperatures màximes més elevades cap al sud d'Eivissa i a Formentera, fregant aquests 17-18, però cap al nord podrien quedar entre els 13 i 15 graus. Atenció a les mínimes que tindrem ja de dilluns a dimarts, perquè podrien davallar de forma considerable i puntualment registrar-se qualque gelada. Ara bé, com sempre, abans de continuar amb aquesta previsió, anem a fer una repassada a les imatges que ens heu enviat al llarg del dia d'avui. Començam amb aquestes boires que teníem a primera hora del dematí, aquests núvols baixos que veiem des de Sant Salvador, aquí immersos dins aquesta boira des de Porreres, i aquest era el salt que ens quedava durant bona part del dematí des de Ciutat Jardí. Després, com dèiem, s'han obert bastantes clarianes, aquesta llarg d'avui era baixa des de Menorca, també des de la Serra de Tramuntana, des de Valldemossa, i com dèiem, les temperatures avui han estat agradables. Per això, la gent també ha aprofitat aquestes hores de sol, perquè, recordem, demà canvi de temps i, de fet, serà una setmana marcada per aquestes temperatures una miqueta més frenades. Situació també de cel destapat, a moments cap a Eivissa, a la colònia Sant Jordi, situació marítima molt tranquil·la, cap al nord, demà amb l'entrada de la tramuntana i el gregal, situació marítima bastant més alterada. I a la posta de sol, veiem aquests núvols alts procedents d'aquestes tempestes, precisament, que teníem al litoral mediterrani. I anem a veure com anaven evolucionant aquests núvols que ens anaven creuant avui a capvespre, com veus, ja amb un ambient molt més destapat que no pas el dematí, i veiem aquesta línia de front que creua bona part del continent europeu i que està deixant aquestes tempestes que generaven a la costa mediterrània de la península i que feien arribar aquests núvols alts primerament cap a Eivissa, fins i tot en qualque brusqueta, també han fet posteriorment a Mallorca, i esperam que amb aquest sol que en altura també que tenim d'aire fred es puguin generar, com dèiem, aquests ruixats i aquestes tempestes que ens afectarien fins demà de matí. Això ho podem veure també a través del mapa isobàric amb la presència d'aquest front i l'àrea de baixes pressions
que es formaria cap al golf de Gènova, també entrada d'aquesta tramuntana i davallada dels termòmetres amb aquesta massa d'aire blau que podeu veure al mapa isobàric i que ens indica aquestes temperatures més frenades durant el dilluns, però també amb vistes a dimarts. Això sí, dimarts la tramuntana només quedarà restringida pràcticament cap a Menorca, la resta l'ambient serà de vent més encalmat. Com dèiem, aquest vent podria bufar en cots moderats i això ho veiem també al model Harmony, com podeu veure, començarà a entrar avui vespre ja cap al sector de les Pitiuses, en qualque cop que podria arribar a superar els 50-60 km/h i posteriorment també ho farà a la resta de les illes. Aquesta tramuntana farà que la situació marítima s'alteri, sobretot cap al nord de l'arxipèlag. Avís groc de l'Agència Estatal de Meteorologia a Menorca i al nord de Mallorca per ones que podrien superar els 3 metres, però és una tramuntanada curta, podríem dir, i tampoc és un gran temporal perquè, en vistes ja dilluns cap vespre, situació més tranquil·la. Per demà, com dèiem, començarem la setmana amb aquesta inestabilitat fins de matinada. Avui vespre, possibilitat dels ruixats, principalment cap al nord de Mallorca i a Menorca, no descartant que vinguin acompanyats de qualque tempesta. Posteriorment, deixarà un ambient marcat per aquests intervals de núvols, sobretot durant el dematí, al capvespre ja un ambient més assolellat. Com deien, cos de vent superiors als 50-60 km, situació marítima marcada per àrees de maregassa i aquestes temperatures que, com veus, davallen de forma destacable i les mínimes es registraran al final del dia. També intervals de núvols, en aquest cas, ambient més tapat durant el dematí a les Pitiuses i al capvespre un ambient ja molt més assolellat com a la resta de l'arxipèlag. Per tant, podrien separar també el dematí del capvespre en dos ambients bastant diferents. I en vistes a dimarts, què esperam? Doncs bé, un ambient bastant més assolellat, poc ennigulat cap al sector de les Pitiuses, amb l'arribada d'alguns núvols prims. El vent ja més encalmat girarà, en aquest cas, cap a llevant i també situació més tranquil·la, en aquest cas, cap a Mallorca, pensant que lluirà bastant el sol durant el dimarts, això sí, amb alguns núvols d'evolució durant les hores centrals del dia i situació, com dèiem, encara d'una miqueta de tramuntana cap a Mallorca amb una situació marítima alterada. Les zones podrien seguir superant els 3 metres, també qualque núvol d'evolució i fins i tot no descartant qualque ruixat feble. I pel que fa a l'abans, doncs bé, com podeu veure, dimecres, encara amb aquests intervals de núvols alts, les temperatures continuaran frenades, podrien pujar una miqueta, però per davall del que seria la mitja climàtica per aquesta època de l'any. I dijous tornaria a augmentar els núvols, ambient grisenc, tapat, fins i tot qualque ruixat cap a punts de les Pitiuses amb vistes al capvespre. I és que divendres esperam un nou canvi de temps. En general serà una setmana, com dèiem, marcada per aquestes temperatures una miqueta més frenades i el temps inestable amb vistes al proper cap de setmana, divendres, amb possibilitat de precipitacions i aquest vent a llevantar que també ens deixarà temporal marítim. Això sí, ho anirem seguint, encara queden molt de dies. De moment el que tenim clar és que aquesta propera nit es podrien registrar alguns ruixats i demà davallada de les temperatures. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon vespre i molt bona setmana.